Tots els que som avui sabem que el president Companys va ser un gran patriota, republicanista d'esquerres convençut, però sobretot un activista compromès en la defensa dels més febles, davant dels abusos dels més poderosos i de l'estat espanyol. Un 15 d'octubre de 1940, a 2:15 del matí, en Lluís Companys i Jover, president de la Generalitat de Catalunya, es fuma una cigarreta, es treu les espardenyes, decideix no tapar-se la cara, decideix no girar l'esquena, mira els que seran els seus assassins. Volia trepitjar la seva terra abans de morir i just abans de ser afusellat crida per Catalunya. Fins ara, ni la insidiosa transició ni el fals compromís d'Espanya amb els valors democràtics han accedit a revisar aquesta part tan vergonyosa de la història. Avui, és cert, som aquí per commemorar una mort, però una mort que dignifica. Un home lluitador, i la lluita és vida. Per tant, commemorem la lluita, que és el que ens dona vida. Ens aixecarem i lluitarem. Aquella mort ens dignifica. Visca la vida! Visca la llibertat! Visca Catalunya! Lliure! El president Companys ens porta avui a creure en la recerca del bé comú, de la llibertat de Catalunya i, sobretot, a la creença que el ser humà té ideals polítics que fan viable l'amor polític democràtic. No digueu que ell és mort. La mort seria perdre's en el no res, i aquell que un dia caronà la pàtria amb el peu nu i es fa pols amb la terra que l'aferra, no podem dir que és mort. Ell s'ha fet terra. I aquesta terra ets tu. I ets tu. I ets tu. Visca la vida. Visca Catalunya lliure. Ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Ens volem